¿qué tal? Hola, Maite, ¿qué Ei, tal? molt bé. Mira, aquí a Dubai fa molta calor. Quin temps fa a Cardedeu? Aquí fa fred, ha sortit el sol, però no hi ha núvols. Es Núvols, diu? núvols. Vale. Vale? Està bé, perquè avui de treballar a Granollers Ah, sí? he anat a... Sí. Em vaig trucar un veí per podar dos arbres Ah, molt bé, ahir. molt He passat bé. tota la matinada podant els arbres. Al matí, aquest matí. Ah, Sí, molt bé, guai. al matí. Molta feina. Sí, moltes viatges a la deixaleria. Ah, Ha molt deixat bé. a la resta de la poda. Ah, molt bé, així m'agrada. Molt ben fet. Sí. Vale.